Catalans universals. A principis del segle XX, la tranquil·la vila de les Cases d'Alcanar va veure com un dels seus fills predilectes, Agustí Sunyer, fins aleshores conegut com el noi de la ferreteria, era contractat per un importantíssim laboratori d'investigació electrònica de Chicago, Illinois. Només arribar, ja descobreix dues coses: que la portera del seu edifici és de Pontevedra i que és d'aquelles que no callen mai. A partir d'aquell dia, la vida de l'Agustí es complica, perquè la portera, aprofitant les seves entrades i sortides, li parlarà de la morrinya que té, de com es vivia de bé al seu poble, de les empanades gallegues, dels percebes que cria a la seva pròpia banyera, del que ha fet, del que farà i de totes les activitats de tots els veïns de l'edifici. Entre monòleg i monòleg, l'Agustí es dedica a desenvolupar l'invent de la televisió, quan de cop i volta, que és com venen les grans idees, té una visió: la creació d'un porter electrònic que es pugui desendollar. Una mena d'autòmat programat per dir les 4 frases estrictament indispensables. Hola, bon dia. No volem correu comercial. L'ascensor no funciona. 3 mesos més tard, les proves del primer prototip són tot un èxit. Hola, bon dia. No volem correu comercial. L'ascensor no funciona. L'endemà tothom en parla, però quan tot just començaven a concretar-se les primeres comandes, Agustí Sunyer mor d'una manera misteriosa i s'emporta amb ell els secrets d'un invent revolucionari que alguns consideraven massa avançat per la seva època. La societat hauria d'esperar fins a la dècada dels 80 del mateix segle perquè l'invent de l'Agustí arribés a gairebé tots els edificis de totes les ciutats. Correu comercial! Però aquesta és una altra història.